Hola, seguim aquí confinats des de casa i fent els programes des de casa. Però aquesta setmana hem parlat d'una cosa molt important i és la sanitat, les seves retallades i com estan afrontant tota aquesta pandèmia del coronavirus. Nosaltres ho tenim tot a punt i vosaltres no us ho perdeu. Comencem! Quiròfans reconvertits, urgències plenes, llits en sales que no són habituals, pacients a hotels, metges voluntaris i infermers i infermeres donant un cop de mà aquests dies. Aquesta és una realitat que estem reiterant dia a dia. I nosaltres avui volem parlar una miqueta de tot això i com s'està afrontant a nivell sanitari aquesta pandèmia del coronavirus a Catalunya i a Tarragona. I per això ho fem amb en Fernando Vizcarro, que és el president del Col·legi de Metges de Tarragona. Molt bon dia, com ho estàs vivint, Fernando? Hola, bon dia, què tal? Perdona. Com ho estàs vivint aquests dies? Home, doncs molt angoixat i saturat, perquè hi ha molts trens, no? Trens que moure. En principi, pues, donar notícies i recomanacions a la població, per altra banda, recollir tot l'àmbit del voluntariat, també col·legiar d'una manera express a metges que estan recient acabats o que venen d'un altre lloc i podem col·legiar-los ràpidament i poder sortir als hospitals i als centres de primària que necessiten de tant de metges com d'infermeres, que també el metge d'infermeria també té el seu pool, i nosaltres en un principi pues, també havíem una infermera, que jo crec que en aquest moment és el que més demanda hi ha, i també pues, auxiliars i totes les sanitàries. També el suport dels psicòlegs pues, és molt important. Hem muntat amb el Departament de Salut, ho estem muntant i acabant ja avui, ja estarà un sistema i un circuit en el qual tots els proveïdors de salut o residències que necessiten voluntaris o professionals per actuar en primària, perquè tenim dos àmbits. Un és els que són voluntaris, però tenim l'àmbit dels voluntaris que ja estan titulats i els de cinquè i quart curs de medicina i infermeria, i després els que estan inferiors que poden fer tasques més socials depenent dels ajuntaments. Els proveïdors de salut ens demanen a una adreça de correu que han enviat el que necessiten. Nosaltres, coordinat amb el Departament de Salut i amb la vocal nostra, la doctora García Vilarrubia, que és la vocal de més joves i en precari, està coordinant tot això i dirigint després al Col·legi de Metges o al Col·legi d'Infermeria o al Col·legi de Psicòlegs el que necessite. A partir d'aquí ho enviem als recursos humans de cada hospital i ja contacten amb el hospital i contracten els hospitals. També volem parlar amb Pilar Llauradó, que està a l'hospital de l'IC. Tu estàs treballant dia a dia, com ho estàs vivint tu? Bé, doncs jo estic treballant a Vall d'Hebron des de fa relativament poc, des que ha començat tot això, i la veritat també tinc encara contacte doncs, amb les meves companyes, no? I de les directrius que tenim nosaltres aquí, quasi cada dia van canviant, i a nosaltres com a infermeres també ens agafa, no? Doncs, angoixa perquè no sabem el dia següent què ens diuran. Algunes, per exemple, jo estava a quiròfans, doncs em van canviar de servei i així com altres companyes, doncs també a part sumat a la nova zona on anàvem a anar i clar, sort també de les companyes que trobem en aquells nous serveis que ens estan ajudant a poder fer la feina de millor manera i més efectiva, no? Perquè és que, si no, també veient la situació i el volum de treball que hi ha actualment, veies que hi havia doncs, una mica de calaix, no? De que no podíem ser tan efectives i tan eficients com estàvem a la zona que coneixíem més. També la zona de quiròfan ha canviat, la reanimació ja se converteix en una UCI per atendre tots aquells pacients que les UCIs no poden suportar,
I llavors, clar, tot aquest caire que tenia d'un fer diari normal s'ha capgirat tot i té doncs, una demanda de personal amb una atenció a un pacient molt més de cures intensives que no és l'habitual. Llavors, tot això en suma a l'estrès ja al general de la població, el que la feina doncs, l'has d'atendre el millor, l'has de fer el millor que pots amb el que hi ha. Podem dir que la feina habitual ha canviat completament, no? Sí, es podria dir que ha canviat bastant, bastant, bastant. No completament, perquè ja coneixes la zona, ja coneixes el centre, coneixes bueno, la varietat de pacients que pots atendre, però el teu dia a dia ha canviat bastant, sí. Fernando, no sé, ara el que ens estava explicant la Pilar, no sé si la feina dels metges ha canviat bastant aquests dies que estem en aquesta pandèmia. Evidentment tothom pues, s'ha tingut que reubicar i estan els dos àmbits, l'àmbit de la primària i l'àmbit de l'hospital. S'ha parlat ara d'hospital, la primària pues, també s'estem ubicant i reorganitzant els horaris per no tindre tant de contacte. S'amplia l'horari en molts llocs, se treballa 12 hores, se descansa un dia, depèn de cada centre i s'estan dirigint molt a atendre pues, trucades telefòniques perquè es poden solucionar el tema sense tindre que acudir a urgències, doncs molt millor, perquè s'evita el risc de contagi que és molt elevat. Nosaltres hem demanat també a l'administració que, clar, molta gent que es queda a casa i que està ja recluïda per malaltia o per contacte, hem de fer una baixa. Això és una tasca administrativa bastant important i que molt de temps i que el trau del temps assistencial. Hem demanat a l'administració que es faci un altre tipus de sistema, perquè clar, la baixa tens que omplir el nom, empresa que treballa, no sé què i tal, i estàs perdent un fum de temps. Llavors, que amb una declaració jurada, el que busquen, la manera d'organitzar-se, poguéssim relevar-nos aquesta tasca. Això per una banda. Per altra banda, demanem d'una manera urgent que tinguem ja els equips de protecció pels professionals perquè estan caient molts professionals. Saps que el 15% dels contagiats, el 15% que hi ha, són metges. La cosa, les plantilles, i això va en augment. La nostra província, de moment, estem contenint bastant la malaltia, de manera que tothom diu que ho passarem quasi tots, però ho estem passant d'una manera ralentitzada, que és important que no s'acumuli tot en una setmana i que estem els hospitals plens, les UCIs plenes i tal. Aquí, de moment, la zona del nord de la província és la que està una mica més agobiada, jo crec també perquè va vindre molta gent que tenia segona residència, va vindre aquí, gent de Barcelona, la província de Barcelona, potser perquè a la zona de les Terres de l'Ebre està menys, de moment, més contingut. No sé si és la calma que precedeix a la tempestat o què. Ja que se li diu. Sí. Exacte, la calma xitxa. I a veure què, però bueno, jo crec que tots els professionals estan fent d'una manera encomiable, estem treballant a tope d'una manera ben organitzada i amb la col·laboració de les autoritats jo crec que podrem sortir-nos endavant de moment. El que passa és que, com diuen, la cosa s'està variant d'un dia per l'altre. Estàs en una situació estable i de cop la cosa se complica moltíssim i se multiplica per 10 o per 15 la incidència de la malaltia. Tenim que ser molt curosos, tenim que aquestes mesures que semblen que siguin pues, d'una manera pues, molt fàcils i que la gent ho diu per dir-ho, pues, però no, però el tema del confinament és molt important, que sortim de casa d'una manera no és el que sigui necessari de veritat i amb molt de cuidado, amb mesures de protecció, de guants, de mascaretes, de rentar-se molt les mans. És fonamental el tema de les mans, de rentar-se contínuament i també la higiene també de les superfícies i dels espais en els que estem vivint, que d'alguna manera pues, se tenen que netejar molt més, d'una manera més freqüent.
Pilar, tu abans comentaves que amb el tema del material de protecció t'hi has trobat i parlant amb les teves companyes d'aquí de Tarragona, de la província, també s'hi troben, no? Bé, sí. De fet, bueno, a veure com t'ho dic. Depèn de quines zones hi ha més dotació de material o menys. També és veritat, doncs, es fa servir més o menys. Nosaltres, en el que és les zones de la planta, estem intentant trobar el sistema per donar assistència al malalt sense malgastar material, perquè és veritat que a mesura que van passant els dies, aquest material és necessari i arriba en menys quantitat. Clar, tant per protegir-nos a nosaltres com per protegir el malalt i atendre en qualsevol moment. En vista a segons quines zones, doncs sí, bueno, això suposo jo que és una cosa molt difícil de gestionar, però dins del que cap anem ara bastant, bastant bé. En un inici sí que hi havia, doncs, a més, mancança de mascaretes FP2 i FP3, però ara mateix diguem que nosaltres no tenim aquesta carència, sinó que en tenim una per cada dia. Potser sí que en mesos anteriors, doncs, evidentment, n'hi havia cap problema, però la necessitat no era la que és ara. Ara som molts més professionals que en necessitem. Molta gent tampoc no té molt clara a vegades la utilitat en cada moment precís de cada material. Però de totes maneres, no és que no s'assembla gens als inicis de la pandèmia. Ara ho comentava el Fernando, hi ha un 15% de sanitaris contagiat. El contagi és del 15%. Pilar, no sé si això, per exemple, us preocupa en general, que en algun moment us pugui tocar a vosaltres estar contagiats i no poder seguir amb la vostra feina. A veure, sí que ens preocupa, evidentment, tant per nosaltres mateixos com per poder seguir treballant, com per les persones que conviuen amb nosaltres quan estem fora de casa, quan estem a casa. Però donada que nosaltres encara tenim les directrius clares, o sigui, tenim el material i tenim les bates i tenim les mascaretes que toquen i tal, clar, també hi ha una probabilitat de que no sigui a la feina, no?, aquest contagi. Clar, és que tot queda molt, molt relatiu, considerant que tothom pot ser susceptible de contagiar, és una mica difícil establir on ha estat el punt. S'intenta fer el millor possible, eh? S'intenta fer el millor possible i ja et dic, com que la manera de treballar també canvia de la manera del sistema natural normal que es feia fins ara, clar, s'intenta trobar la millor manera de tenir menys, o sigui, acumular menys càrrega, diguéssim, perquè nosaltres ens protegim d'aquesta manera i no intentem no infectar-nos, no contagiar-nos. Fernando, no sé si col·legi de metges ha arribat a aquesta situació. Home, per supost, però clar, som conscients del perill que tenim i clar, tenim la cura de protegir-nos al màxim, però clar, el virus està a l'ambient i a vegades no és a la pròpia feina on té contagis, sinó, com deia Pilar, pues, en qualsevol àmbit ciutadà. També procurem, pues, no sortir més que el necessari per anar al teu lloc de treball i utilitzem al màxim la protecció, els equips de protecció. Fins ara ens faltaven, jo crec que ara, com deia Pilar, pues, els tenim suficients, però faltaran d'un moment a l'altre. I si se multiplica la incidència dels afectats per la pandèmia, doncs llavors encara necessitarem més. Llavors és necessari que se'ns faciliten i hem fet comunicats des dels quatre col·legis de Catalunya de que necessitem més equips professionals i perquè no sabem com evolucionarà. I teòricament pues, anirà a més. Pensa que Barcelona ahir van haver quantitat d'infectats i està per damunt ja de Madrid.
Madrid estan desbordant. Acabava de parlar amb el president del Col·legi de Metges de Madrid i estan super desbordats. Hi ha plantilles que tenen un 33% de baixes, perquè són també els, no sols els que estan afectats directament, sinó els que han estat en contacte amb algun afectat i que també tenen que estar en confinament durant, o en quarantena durant 15 dies. A veure si en els tres hospitals d'IFEMA i també tenim que buscar no desmuntar a la vegada la primària per anar als hospitals, que al final sí que cauen les plantilles d'hospitals, doncs, estan fent això a Madrid, que l'hospital d'IFEMA està tan gran, de 5.000 llits, doncs estan buscant gent primària que té que anar allà, en el qual desmunten una cosa perquè tenen que atendre l'altra, que teòricament és el moment més urgent o més greu, no? I de treure a la gent. I, bueno, una mica desbordats estem en quantitat de feina, en quantitat de... I per això som conscients i llavors es cuidem molt més. Estem equips de protecció, perquè si no, per molt que vulguis, si estàs reutilitzant mascaretes, si estàs reutilitzant bates i... que, pues això és un problema. Jo crec que la setmana que ve ja en tindrem, però aquests 3 dies que falten pot ser bastant important el que ens facin arribar tot tipus de material i correcte. Per altra banda, també els tests de diagnòstic ràpid és important per saber com estem, no? Ara sortien les notícies aquest matí que per què Alemanya tenia i era pues, perquè s'havien fet molt de diagnòstics per COVID amb el test de diagnòstic ràpid i a la gent ja se la separava, el que podia estar contaminada, no? Llavors no contagiaven els altres, amb el qual també se tractava els símptomes des d'un primer moment i no s'arribava fins al problema greu, que és l'afectació respiratòria, la pneumonia sincitial aquesta, que és la que evoluciona d'una manera molt ràpida i molt greu. I és la que ens arriba a un desenllaç fatal amb la gent. I sobretot a la gent més gran de 65, de 68 anys, és una de les dades que es posen, pues, que tinguin molt de cuidado, molta cura i que d'aïllament, i no surtin al carrer, que no té per què no utilitzar pues, algun altre tipus de manera d'anar a comprar menjar o qualsevol necessitat a través de familiars, a través d'amics, i el que estigui sols, no, pues que truqui al seu ajuntament i entre en el sistema de voluntariat que estem muntant, pues jo crec que podrem ajudar a tota la gent que estigui una mica necessitant ajuda. Fernando, la sensació en general de la població, si tu llegeixes, va seguint una mica l'actualitat, és que a nivell polític aquesta pandèmia s'està gestionant relativament malament. Vosaltres ho veieu així? A veure, és un tema que jo crec que han anat una mica lents en prendre decisions, sobretot a nivell del govern central i que no s'ho van prendre, jo crec que no és suficient en sèrio, sinó que no es podien imaginar que la cosa anés tan ràpida i d'una manera tan greu. Ara ens ha agafat una mica amb el pas canviat. I vull dir, aquí gràcies a la col·laboració de tothom, jo crec que en sortirem, però ens hauria d'haver pres decisions una mica més dràstiques i utilitzar ben bé tots els recursos que no són sols els de l'administració. Hi ha ONGs que tenen experiència en aquest tipus de pandèmies o de solució o de problemes generals. Hi ha també, no sé, més mitjans que no sols els que tenim i hem anat una mica lent a l'hora de prendre decisions. La veritat és que es té que reconèixer i vull dir, el que podem posar estem encara en el moment de modificar la pauta d'acció i que ens arriben pues, fonamentalment, ja t'he dit, equips de protecció els necessitem encara també, pues, no tinc notícies de que falten també medicació per tractar els malalts, però hem de tenir la previsió de que podria ser molt més gran. Amb la grip del 2002, la grip A, de CRS2, recordo que se van, bueno, es va comprar un material de tots els casos
que no van utilitzar, van quedar a Suïssa, que eren els laboratoris Rogers que ho tenien, i recordo amb la consellera Geli que deia, bueno, clar, més val aquests 9 milions que han comprat del retroviral que estiguen allà i que no els tinguin que utilitzar. Però, bueno, estaven, i si s'haguessin necessitat, els haguessin tingut. No sé en aquest moment com estan les coses, si tenim pues, suficient magatzem de medicació. No ho sé en aquest moment. Espero que sí. I després, bueno, pues, intentar buscar en cada moment la solució i els experts, que també són els professionals, per cas, tenir gabinets de crisi, parlant dels epidemiòlegs, per exemple, el Ministeri, són coses que són evidents. El Ministeri de Sanitat, de Salut, no va tindre fins la setmana passada un equip de crisi d'epidemiòlegs, no? Un equip tècnic que li pogués dir, que per cert està el doctor Trilla, que és el degà de la Facultat de Medicina del Clínic, que dels primers que ens han donat molta informació i que està a la Junta del Col·legi de Barcelona, estem en contacte amb ell i ens dona molta informació sobre previsió, què és el que hem de fer i com fer. Crec que probablement no s'ha abordat tècnicament com se tenia que veure i s'ha abordat d'una manera més política que tècnica. Pilar, no sé si la sensació és una miqueta la mateixa, que han anat tard per segons quins. Sí, sincerament, també tinc la mateixa impressió i em sembla que és bastant compartida perquè és un tema que anem parlant cada dia, no? Sí, s'hauria pogut fer una previsió abans i també establir una mica una estratègia a seguir, donat que ja portàvem mesos, primer amb els casos de Wuhan i llavors, clar, si veus més o menys com actuen uns, per què no fas una mica d'estratègia per a veure si també arribes a tenir la mateixa situació. Bueno, ara és a parlar de temps passat, tampoc ens calgui dedicar-hi massa temps perquè bueno, és una cosa que anem d'aprendre. Jo crec que per properes vegades que segurament a la millor, donat que són bueno, situacions que es poden tornar a repetir, doncs aprendre'n de la situació i avançar-se en el moment. Clar, amb això també hi ha diferents països que tenen diferents estratègies. Aquí inicialment es feien tests i llavors podies confinar les persones, però va haver un moment en què també com tot el recurs es va acabar i les directrius van anar canviant. Ara actualment també es fa el test, però amb persones que realment es troben molt malament, segons alguns amics que m'han trucat directament, escolta, perquè no me'l fan i tal qual. Bueno, és que també si no tens una patologia molt, molt, doncs les directrius són queda't a casa, no surtis al carrer, quan surtis porta mascareta, porta guants i tal. Llavors és unes indicacions que són bastant estàndards. Sí, fer un seguiment diari també per a veure com estan i en qüestió de temperatura i símptomes i establir si arriba al punt en què necessiten una atenció més especialitzada i més concreta, no? Llavors, però establir si ho vam fer tard o no, sí, la sensació general és de que ens vam adonar tard tant des del govern central, diguéssim, a prendre decisions dràstiques. Bueno, tampoc no és que siguem... Bueno, la prevenció és el que hem de començar, jo crec, que, com a infermera, a prioritzar, no? A establir, no actuar quan hi ha el problema, sinó prevenir abans. Però no només amb això, sinó amb moltes patologies que no és que siguem una societat encara, al meu entendre, que prevalgui la prevenció i no en les accions, no? O sigui que establim una manera d'actuar, una manera de fer, una manera de canviar quan ja tenim el problema. A sobre, no només ara amb el Covid, sinó amb altres patologies, que ja es veu que si no segueixes les recomanacions com a pacient, la teva evolució serà una altra amb necessitat de més recursos. Si partim d'aquí, també, doncs, bueno, suposo que també és un canvi que hem de fer tots, no només des dels professionals, sinó tots com a societat,
bueno, és una evolució. Suposo que anirem cap aquí. A tenir més prevenció, més estratègies, més... I aquesta situació, doncs, de moment, ens ha agafat com ens ha agafat. Que esperem que comenci a minvar, no? Tots els casos, la gent ja portem una setmana i pico de confinament, això s'ha de començar a notar, però aquest pic encara, doncs, no, és se suposa que arriba aquest cap de setmana. A veure què és. Una cosa és la previsió i l'altra que és la realitat. A veure la realitat, a veure si arriba aquest cap de setmana o no arriba aquest cap de setmana. Hi ha persones de l'àmbit sanitari que ja diuen que aquesta setmana no arribarà, que encara tardarem en què arribi. Però, en principi, si el confinament es va fer fa una setmana i mitja, del dia 13, doncs, bueno, més o menys, doncs, clar, porta uns... No, del 16, no? Pues porta uns dies. O sigui, estaríem molt pitjor. Escolteu-me, també, arran dels últims anys, s'ha parlat molt de les retallades en la sanitat pública, la falta de recursos, la falta de personal. De fet, Tarragona era dels llocs on més llistes d'espera hi havia, l'Hospital Joan 23, a les capitals on més llistes d'espera hi havia, on més metges marxaven per, sobretot per tema de laborals, per temes del com estaven. Creieu que això, Fernando, començarem per tu, ha afectat d'alguna manera en aquesta situació de col·lapse? Que és veritat que hi ha molts metges, molts malalts que un dia normal o unes setmanes normals no hi serien i estarien col·lapsats igualment, però ha afectat d'alguna manera les retallades que hi ha hagut aquests anys en la sanitat? Bueno, en quant a número de metges i de professionals, pues és lògic que no en tenim tots els que se necessitaven, i ja no sols ara en la situació de pandèmia, sinó en una situació normal. Ja vam comentar que hi havia una fuga de metges, i la fuga de metges era... Havien dos problemes. Una era la fuga de metges que acabaven a dormir a les nostres institucions i que no es quedaven aquí, i l'altre era el problema de la jubilació de metges, que un terç en 10 anys era un terç dels col·legiats ja se jubilaven, i en 5 anys pues, era un 15%. Aquest és un problema, i que com s'ha solucionat? Pues, allargant l'edat de voluntària de jubilació. I després sobre el sobreesforç que ja estàvem fent i que estem acostumats als metges. I jo crec que també els nostres polítics estan acostumats a estirar-nos de tal manera que bueno, em diu, pues mira, és un mitjà que a més és barat, és a poc cost, que funciona, i tenim una de les millors sanitats del món. Pues, però tot això s'està acabant perquè el metge se jubila, no es repon metges, no s'incentiva, clar, perquè la gent marxa a unes altres comunitats, ja no t'he dit a l'estranger, però a unes altres comunitats on estiguin millor retribuïts i tinguin unes millors condicions de treball. I no s'ha posat solució així. Ho han denunciat des del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya de que el col·lapse venia en 2-3 anys si no es posaven solucions, que no sols és injectar diners, sinó canviar, és un pla estratègic nou que estàvem proposant, un pla de lideratge per part dels metges i sobre el resto de les professions sanitàries. És de més, però cada un té la seva tasca i és important que l'apliquen. Necessitem moltes infermeres que facin tasques d'educació, tasques de control de les patologies cròniques, que és el que tenim. La nostra població s'està envellint i necessitem un canvi també de criteris a l'hora d'atendre a la nostra població, perquè no es tracta de viure més anys, sinó viure bé aquests anys que tenim. I clar, potser aquesta situació de pandèmia és com un zarandeo, no? Un zarandeo que es diguen, a veure, hem de muntar d'una altra manera. Jo crec que avui per avui, si no tenim moltes baixes, i esperem que no,
podem solucionar-ho, però amb el sobreesforç dels nostres professionals que estem acostumats que ens estiren, però arriba un moment que ja no, la corda ja no dona més, no? I sobretot si per lo que sigui pues no tenim els mitjans de protecció i ens contaminem més i que allò serà un problema. De moment estem depenent de les altres comunitats i intentant que frenar la cosa perquè no vingui tot de cop, però bueno, no sabem mai, perquè com comentàvem, d'un dia per l'altre canvia la situació d'una manera brutal. Pilar? Sí, sí, també és el mateix. Des de la infermeria, bé, com els metges, no? Vas fent, dones tot el que pots. Abans de les retallades hi havia, doncs això, no? Més personal, es van anar disminuint. Això implicar un augment de les càrregues vers a l'anterior període, però, clar, ara, a més, s'afegeix això, que és un volum puntual, però és un volum de feina, i, clar, vas fent. Què passa? Això té dos coses. Una és que hi ha persones que ja van una mica saturades de per si, no? I els canvis estressants o les situacions amb més estrès, doncs, fa que aquestes persones es visquin pitjor. Llavors l'ambient de feina canvia, ja no és un ambient més amè, sinó es converteix també en una mica més hostil per la pròpia gestió de les emocions del professional, perquè ja ve una mica saturat. Llavors, clar, tot això fa que en algun moment o altre o canviï, o es busqui millores, o el que sigui, i pugui marxar o no, però o mantenir, és igual. Però sí que és veritat que si som un dels països amb menys ràtio d'infermeres pacient i a més li afegeixes la sobrecàrrega puntual que estem patint ara, clar, no és que les retallades afecten a tots els nivells. I no només ara, sinó ja fa temps. És això, és una previsió. Saps, des de fa 10 anys més o menys, saps que hi haurà un percentatge de treballadors que se't jubilaran. Uh-huh. És que és prou per llei de vida, vull dir, perquè ja arriba a la seva edat de jubilació. Clar, demanar-li a aquestes persones que després de 30 i pico d'anys o 30 anys treballats et segueixin, home, és un gran, o sigui, és un gran favor que et fan, però no tothom accedeix a fer això. També es mereixen el seu temps, no? Clar, si més o menys ja ho saps que et passarà, és una mica difícil d'entendre que no s'hagi actuat d'aquesta manera, simplement per almenys mantenir-te tal com estaves abans i seguir podent donar l'atenció sanitària d'excel·lència que almenys a nosaltres en podem, no? En podem alardar, no? Com en castellà que es diu, que dius, ostres, som pioners, som molt bons, tenim una sanitat excel·lent, però no cuida gaire el que és el professional en determinats sentits. I ja l'última per acabar, perquè ja se'ns tira una miqueta a sobre. Aquests dies estem veient moltes mostres de solidaritat davant els hospitals, davant els centres sanitaris. La gent cada dia a les 8 de la tarda surt a aplaudir als balcons de casa. Hi ha empreses que envien menjar als centres sanitaris per agrair tota la feina que s'està fent. Creieu que tot això servirà per fer un petit canvi? Abans parlàvem en canvis de prevenció, el Fernando ha fet 5 cèntims de dir això està sacsejant una mica la sanitat, el model sanitari, posant temes sobre la taula que abans no s'havien posat. Creieu que això servirà perquè la societat en general, ja no els polítics, sinó les persones, es conscienciïn de tot plegat i vegin la importància que té el sistema sanitari en el seu dia a dia, Fernando? Home, és clar, el nostre sistema sanitari és fonamental, com te deia, perquè a més l'edat mitjana dels pacients ha augmentat i llavors augmenten també les patologies cròniques. La gent té que saber què és el que té, com se té que cuidar, a qui té que acudir quan hi ha una variació, fer cas. Aquí les tasques d'infermeria, com deia la Pilar, doncs són molt, molt, molt importants i jo crec que també no és abusar del sistema, vull dir, perquè en moltes cases
no se'n donen en compte que el nostre sistema era universal, equitatiu, gratuït en molts casos, i potser no es donen en compte del valor que té això. Jo sempre poso l'exemple com que si tu ara poses els iogurts a un supermercat gratuït, estic segur que al cap de 10 dies tot el voltant i tot el pàrquing de les grans superfícies estarien plens d'envasos perquè, mira, això no encara ho deixo aquí perquè no val res i tal. No, les coses sí que valen. Tenen un esforç, un sobreesforç de tots, tant dels professionals com la de l'administració, com dels impostos, i tenim que arribar tots, tenim que racionalitzar i probablement això es tingui que servir per fer un canvi de model sanitari i apreciar-ho més. Per cert, apreciem molt aquestes mostres de són emocionants, de solidaritat de la gent, de les empreses i que apreciem la nostra feina. Pilar? Sí, no, també és veritat. És emocionant veure que cada dia la gent es reuneix, comparteix un mateix sentiment, o almenys sembla ser, no? Perquè és agrair tot el que s'està fent, tot aquest treball, i bueno, no només el sistema sanitari, o sigui, no només els professionals sanitaris, sinó que també hi ha doncs, el sistema d'alimentació, els de repartiment, els que ens aporten nosaltres, no? Els transportistes que ens porten tot el material i utensilis que necessitem, no? Des de la medicació, les farmacèutiques, tot, o sigui, tothom està fent un gran esforç. També hi ha persones, no? Doncs voluntaris que estan ajudant els altres, que també és un gran esforç. Totes les persones implicades en aquesta crisi del Covid es mereixen aquest aplaudiment. Però sí que jo crec que hi haurà un canvi, no? O sigui, la prevenció en les malalties, el tornar, no? Aquell cuidado del veí, que segurament molts dels que ara aplaudeixen al balcó no sabien qui tenien de veïns i ara, mira, doncs es coneixen. Clar, esperem que hi hagi un canvi de mentalitat i ens cuidem abans de que ens arribi el cop fort, no? Des d'aquí, clar, l'infermeria en aquest paper doncs, és un punt important que, al meu entendre, hauria d'agafar i ser líder i pioner, o sigui, més a tenir aquestes tasques de lideratge, no? De el que és la feina d'infermeria en educació sanitària, en prevenció, en parlar més amb el pacient, a veure com pots canviar una mica el que és la seva vida perquè vagi més a favor de la seva salut i del seu cuidatge. Clar, però són coses que podem parlar a posteriori, saps? Ara mateix, jo crec que si tots seguim fent el confinament, que algú ja, el fet d'estar tancat psicològicament també li deu afectar més que uns que altres. Sobretot jo crec que les ciutats, al ser pisos més petits i tot molt més acotat en la superfície, doncs tot això bueno, és el tema que ens implica ara i és el tema que hem de solucionar. Doncs moltes gràcies. Enhorabona per tota la feina que esteu fent aquests dies, tant el Fernando Vizcarro com a la Pilar Llaurador, i moltes gràcies per dedicar-nos aquests minutets per explicar una miqueta les vostres experiències i com ho veieu tot plegat, i esperem que tot acabi bé, que ens adonem de totes aquestes coses que hem parlat i que pugueu fer la vostra feina durant molts anys. Moltes gràcies, esperem que tot sigui així i acabi tot bé. Sí, esperem. Moltes gràcies.